Hola, veus, una lleidatana de 16 anys denuncia que ha estat víctima d'un assetjament sexual al centre de Lleida. Els fets van passar dimarts 22 de gener a 2:15 del matí, mentre la jove es dirigia caminant cap a l'Institut Escola del Treball, on estudia. A l'altura del número 10 del carrer Enric Granados es va creuar amb un noi jove. Després de creuar-se'l, la noia va continuar caminant i a l'altura del número 20 del carrer Alfred Perenya va notar que algú li agafava fortament per la cintura i seguidament li tocava el cul i els genitals. La noia va reaccionar cridant amb força i el presumpte assetjador va marxar corrents pel carrer Enric Granados direcció cap a la plaça Social. Segons la víctima, l'agressor era un noi d'entre 18 i 19 anys, feia 1,75 metres d'alçada, prim i de pell morena. A més, duia una jaqueta fosca, gorro i motxilla de color negre. La menor ha denunciat els fets davant els Mossos d'Esquadra en companyia de la seva mare i ha enviat la denúncia a la Veu de Lleida perquè faci difusió del cas. La noia també lamenta que al lloc on van passar els fets hi ha una pèssima il·luminació, la qual cosa provoca inseguretat.